tenim una xifra de parats de 2.232 registrats en el servei. Això suposa un 25% més en relació a la xifra de parats de fa un any. Tenim un endeutament que supera els 18,6 milions d'euros. Estem en aquest moment en el doble de deute que ara fa un any. I hem passat d'unes 70.000 pessetes per persona a 140.000. Una tonteria. Gràcies a la gestió de vostès. El que tenim ara és un pressupost que passa de 23,2 milions d'euros a 15, és a dir, una caiguda de 8,1 milions. I no entenem com se pot dir que aquest pressupost és bo per a impulsar el desenvolupament de cara creixent i per atendre com cal les necessitats dels ciutadans. Un pressupost que se redueix en un 34% i que no presenta pràcticament inversions, perquè mai pot ser un bon pressupost. Els problemes d'aquest Ajuntament no són exclusivament derivats ni de la crisi internacional, en què vostès també tindran alguna part de responsabilitat per allò que han fet i també per allò que no han fet. És per activa i per passiva. Vostès han fet coses que no tocava. Pensem que no han prioritzat. Pareixia que anaven a estar sempre vivint en una bombolla immobiliària. Estan satisfets de l'abandonament de l'àrea d'Hisenda. Estan satisfets del l'ús abusiu de les dietes de l'any 2008? Estan satisfets d'això? Estan satisfets d'haver cobrat en alguns casos 52 euros per anar al cine i tornar? Ha fet una gestió mínima per anar al verí, per anar a la barraca? Creuen que això és normal? És correcte? Això és un bon ús de recursos? Però vostès estan satisfets, en paraules del portaveu del Partit Popular. I per això, justament, en juliol, com vostès han dit ara, en juliol de l'any passat, ens veiem obligats a plantejar, a aprovar un pla de sanejament. El pla de sanejament és l'instrument que en aquest moment l'administració ens permet per eixir d'una situació que ens abocava al caos. Estos dies hem vingut fent una sèrie de propostes. I en el mes de desembre demanàrem una cosa que a vostès no els va agradar en principi, que era reduir en un 20% totes les retribucions als regidors d'aquest Ajuntament. Vostès digueren que no, perquè això afectava al modus vivendi d'alguns regidors. Hi ha regidors que viuen de la política. Nosaltres el que pensem és que no ha d'haver regidors que visquen de la política. És que si me gent que té 2 hipoteques gràcies a l'Ajuntament. Ara, si vostès creuen que això és normal i que el modus vivendi dels regidors no n'hi ha que tocar-los, nosaltres no estem així per a viure de la política. Vostès no volen donar exemple. A mi me preocupa la situació de que estem en aquest moment, que estem lligats de peus i mans. Una proposta oberta, de retall total, d'implicació de tots els grups municipals en la gestió d'aquest Ajuntament per la situació en la que estem. La veritat és que el pressupost té motius de sobre per a votar en contra. Però he dit i vaig dir que anem a abstindre-nos perquè pensàvem que vostès podien tindre un gest en favor d'aquest poble acceptant la nostra col·laboració. Si vostès foren conscients de la gravetat de la situació, com a mínim se sentarien a parlar amb nosaltres. Ara, em fa la impressió que pel fet d'estar treballant en diners d'uns altres, la gent mai arriba a ser conscient del que està jugant-se. Si foren els seus diners particulars, molt antes haurien canviat la tendència. De molt antes.